benvinguts a la representació de la botiga dels horrors. Abans de res, vull comunicar-vos que fer aquest projecte ha estat un enorme plaer. Ha sigut un enorme plaer perquè és un material molt complicat, ja ho veureu, i ha sigut una mica una cursa en contra de les circumstàncies, que ha sigut molt fàcil de portar, perquè aquesta gent són no només molt bons, sinó molt bones persones i molt professionals. Per tant, el primer aplaudiment vull que els hi dediquem a ells i a elles. Millor que tothom fugi ja.